Vilaller ha acollit aquest dimecres la tradicional Fira Ramadera de Tots Sants, un esdeveniment firal que se celebra sempre el dia 2 de novembre i que és mostra de les diferents explotacions ramaderes de la zona. I aquest any tenim 18 explotacions entre cavalls, ovelles i vaques. També tenim vaca parda de muntanya de la part d'Aragó i també tenim cavall pirinenc i vaca bruna i ovelles i algun poni. I la veritat és que aquí el sector primari està molt arrelat i tenim representants de tota la comarca, de totes les explotacions. A banda de la mostra de bestiar i el 35è concurs de bestiar, hi ha hagut una cinquantena de parades de productes agroalimentaris de proximitat, així com complements i material relacionats amb el sector primari. També s'ha pogut degustar carn de la zona al tradicional esmorzar de forquilla de fira. Aprofitant la festivitat de Tots Sants el dia anterior, des de fa unes edicions es complementa la fira amb un espai artesanal i amb activitats diverses el dia abans. Hem agafat 2 dies, aprofitant que el dia 1 també és festiu, de cara també a lo que és donar un altre tipus de públic. El turista que està aquí el dia 1, que aquest any coincideix que ha sigut pont, hem tingut una quantitat de gent important, va acompanyar molt el temps i la veritat és que li donem també aquesta dinàmica de que siguin 2 tipus de públics, però tot entrellaçat dona una magnitud a la fira de 2 dies. Dilluns ja es va fer una jornada tècnica per debatre sobre el passat, present i futur de la ramaderia extensiva.